La nova Junta de Govern de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona compleix 100 dies al capdavant de l'ICAP. En aquest curt termini ja s'han començat a dur a terme les primeres mesures de canvi, com ara baixada de les quotes col·legials, amb la proposta d'incorporar les rebaixes del 50% per als advocats i advocades dels dos primers anys d'exercici i per als advocats i advocades entre 43 i 45 anys de col·legiació. Baixada de la pòlissa de responsabilitat civil. Aprovació del codi ètic lligat a la transparència que assumeix un conjunt de valors, principis i regles que han d'inspirar la conducta dels membres de la Junta de Govern, comissions, seccions i personal. Increment de la participació dels col·legiats i col·legiades amb la creació de noves seccions i comissions de l'ICAP. Secció de Dret en Consum, Comissió de Relacions Internacionals, Grup d'Advocats i Advocades Internacionalistes Homologats, Comissió de Transformació Digital i Grup de Treball contra la Violència de Gènere. Revisió i avaluació de l'organització, engegant un nou model de gestió mitjançant una autoanàlisi interna fruit de la interacció de la Junta de Govern i l'equip de treballadors. Així mateix, s'està realitzant una auditoria laboral, a més de l'auditoria econòmica i de qualitat. La funció social del col·legi, que s'ha complert amb la creació de la Comissió per al Diàleg, la Conciliació i la Mediació. En aquest sentit, l'ICAP s'ha mantingut amb neutralitat política, sent eix vertebrador de la societat civil i amb la missió de complir la pau social.